Et pots presentar, els altres ja ho hem fet. Em dic Eugènia Moncada i estic aquí perquè no tinc feina. De què treballes? Soc advocada. Bueno, abans era advocada. I ara? Tu abans sempre tenies les coses superclares, ¿no? Vull dir que ets una persona amb la paraula justa, parlaves superbé. Hey, Jenny, ¿por qué cojeas? ¿Estás bien? ¿Te pasa algo? Tuve un accidente de coche hace un año. Les altres activitats de recuperació, això no ho pots deixar. La fisio, la psiquiatra, això és innegociable. Molta fisio! Tu necessites una dona a fer feines i jo necessito treballar. Ho dius en sèrio? El que vull fer és anar-me'n un temps fora. Però ni que et tinguessis 15 anys, no? Os seguís viendo las 24 horas del día, ¿no? Of course. Això no és normal, Hace mucho no me fumo un porro. ¿Quién puede querer que la vida vuelva a ser como antes? Y justamente la vida, lo lindo de la vida es que es impredecible, ¿no? Uno no sabe lo que va a suceder. Cuéntame, ¿qué pasó? Que me he ido de casa.